Molt bé, doncs si a la primera part del programa hem volgut abordar la problemàtica de l'atur des d'un vessant més humà, el col·loqui que ara encetarem volem analitzar quina és la situació actual, però sobretot les receptes que cal aplicar per sortir d'aquest atzucac. Com podem mitigar la destrucció de llocs de treball? Com podem estimular la contractació? Quin paper hi han de jugar els poders públics? En parlarem amb els nostres convidats, que són, en primer lloc, la senyora Isabel Ruz, gerent de Foment de Terrassa. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Encantada de que hagueu pensat en nosaltres. La senyora Eulàlia Balanyà, que és gerent de Creació i Consolidació d'Empreses. Gràcies també. Hola. Per ser aquí. El senyor Josep Sant Cristòfol, secretari comarcal d'UGT del Vallès Occidental. Gràcies. Hola, per acceptar la invitació. I finalment el senyor Francesc Elias, que és president de PIMEC al Vallès Occidental, de la petita i mitjana empresa. Tenim moltes dades que van sorgint dia sí, dia també, sobre la situació econòmica general, sobre l'atur, que és una mica el que ens ocupa avui. És evident que són preocupants, però hi ha algun element que ens pugui fer ser una mica optimistes, senyora Ruz? Veient les dades que tenim a l'atur, i sobretot ja en el context més proper, no?, el que seria la ciutat de Terrassa, i amb 24.092 aturats que tenim xifrat a Terrassa a finals de gener d'aquest any, la veritat és que el panorama no és massa optimista. I a més amb les polítiques restrictives de restricció del consum, doncs, que no poden afavorir potser el que és el creixement de la pròpia economia, doncs, la veritat és que se'ns fa una miqueta difícil, doncs, pensar en que en el curt, molt curt termini aquesta situació pugui canviar. Abans la senyora Balanyà ens comentava que les situacions de crisi també són propícies perquè hi hagi oportunitats i que no sempre ho hem de veure tot tan negativament. Doncs sí, home, jo crec que en un moment en el qual aquestes persones es troben a l'atur, doncs hi ha moltes d'elles que decideixen engegar una activitat perquè és un fet disparador, és un moment en el qual, doncs, la situació els porta a crear una nova empresa, i per tant jo penso que m'ho miro des de la vessant positiva, donat que em dedico a assessorar emprenedors. És veritat que hi ha moltes traves legals. Jo, evidentment, aquí arrasaria amb coses que ja s'han començat a fer, per exemple, ara actualment els menors de 30 anys i les dones menors de 35, el tema dels autònoms, em sembla que estan pagant 30 euros, que són testimonials, i aniria en aquesta línia, intentar que generar llocs de treball a través de l'autoocupació. Ara anirem aprofundint en tots aquests temes. Hi ha moltes derivades pel que fa a l'ocupació. Com estan els ànims des dels sindicats, senyor Sant Cristòfol? Home, des dels sindicats els ànims no estan excessivament bé, això és evident, perquè, vull dir, ara la situació és la que és i les mesures que es prenen o que es poden prendre ni tan sols pal·lien, perquè moltes vegades podem parlar de mesures que en un moment determinat només pal·lien una certa conjuntura o el que sigui i tal, però és que les mesures que s'han fet fins ara no pal·lien absolutament res, sinó que a més el que estem veient és que realment el que està fent és encara posar més una situació molt més precària el que és el mercat laboral, i per tant qui treballa, i en una situació més apurada amb tot el que són la gent que està aturada, no? O sigui, en aquests moments cada vegada va augmentant de manera clara la gent que ja arribarà a un punt que no tindrà cap mena de percepció, amb la qual cosa a veure en quina situació estem, no? Perquè estem en un bucle que dius, si no s'activa el consum, difícilment les empreses poden reactivar-se, també, això per un costat. Si no es reactiva el crèdit, difícilment també les empreses poden tenir qualsevol tipus de viabilitat. Per tant, al final és tot un bucle que va donant voltes i no sortim d'aquí. No hi ha ningú que talli en aquest moment aquest cercle i digui, escolta, parem les voltes aquestes perquè si no acabarem tots marejats, i a més acabarem no solament marejats sinó arruïnats tots plegats. Empreses, treballadors i tothom que està en el mercat laboral que en aquests moments està a l'atur, tots. El que acaba de semblar més clar és que només amb mesures d'austeritat no en sortirem pas. Ha d'anar acompanyada tota aquesta estratègia de polítiques de creixement, oi, senyor Elias? Exactament, polítiques de creixement, polítiques de que circuli, diguem-ne, el crèdit, no cal que sigui bancari, per això hi ha l'Estat, per això hi ha l'ICO, per això hi ha l'Institut Català de Crèdit, etc., per vehicular crèdit cap a les empreses. Si no, tal com diu molt bé el company de sindicats, no hi haurà activitat. Si no hi haurà activitat, això cada vegada anirà caient més, això és un cercle viciós,
El que passa és que aquest cercle viciós només s'enxampla cap a un costat, amb la, o sigui, cap a dos costats, la caiguda d'empreses i l'increment de l'atur. Això, en algun moment, evidentment s'ha de tallar, l'única manera de tallar-ho és facilitar l'activitat empresarial, que és la que crea ocupació, facilitar l'activitat empresarial, que és la que crea ocupació. I la confiança, afegiria jo, no? Jo crec que tenim una mancança de confiança avui, que inclús estan fent que persones que s'estan guanyant la vida bé han retingut el consum per aquesta situació que t'estan generant, com de que si no estalvies, en els moments que et toqui tu d'estar a l'atur, doncs no tindràs els recursos per subsistir durant aquesta època de crisi, no? O sigui que jo diria, crèdit més confiança. Ara, la confiança és complicada, perquè la confiança també no solament rau en el fet de que la gent, és un fet de que la gent que pugui tenir més o menys encara un poder adquisitiu realment redueix el consum, però és que el problema és que cada vegada hi ha més gent que té menys poder adquisitiu, amb la qual cosa, és clar, és el bucle una mica que jo deia abans, no? O sigui, abans deies polítiques d'expansió. Jo més d'una vegada ho he situat, no? Que, vull dir, una situació semblant que ara està superada per la globalitat, no? Però només una situació semblant que pogués ser una catàstrofe d'aquest calibre, l'especulació que va superar tots els mercats i tot es va produir el 29, o no, el crac del 29, o sigui, no s'ha produït mai una cosa que pot ser semblant fins ara, no? I què va passar al crac del 29? El crac del 29, durant 3 anys que manava el president Hoover, es van prendre les mesures que ara estem prenent, o sigui, res. Vull dir, anar fent i que els mercats sobresurtin així, sobretot no gastar i tal. I això va significar que Estats Units passés d'una recessió a una gran depressió. I quan va entrar el Roosevelt ja no es va trobar una recessió, es va trobar una gran depressió en aquells moments. I era culpa d'aquestes polítiques d'austeritat que ara tu deies, Elias, que no estan portant enlloc. Caldria anar cap a un New Deal una altra vegada, cap a més keynesianisme o no? Jo crec que no exactament un altre New Deal, perquè cada etapa o cada temps té les seves solucions, entre cometes. El New Deal tampoc va ser en aquell moment la panacea. Vull dir, el New Deal està molt mitificat, però tampoc va ser una cosa que realment tragués. Ara, què és les primeres mesures que va prendre el Roosevelt? Van ser mesures com molt, molt simples, que a vegades són de pur sentit comú. O sigui, què tenia? Un problema bancari de primer ordre. Què va fer? Vacances bancaris. Va tancar una setmana tots els bancs, va posar a la gent que fes les auditories, i llavors va dir, senyors, el dilluns de la setmana que ve els bancs cobrin, vol dir que són els bancs que estan bé. A partir d'ara, aquests estan bé, perquè els que no estan bé no obriran ja el dilluns. Va començar a generar una altra confiança amb el sistema bancari del país, que estava en bancarrota. Va trobar-se amb un problema com ara que tenim, de consum brutal. O sigui, és que la gent, clar, amb una gran depressió, la gent no consumia, per tant l'economia no tirava. Què és el que va fer? Al revés del món. Va començar a fomentar els convenis col·lectius que als Estats Units existeixen i comencen a existir a partir de llavors. Fins a llavors allò era, pues, jo me lo como, jo me lo guiso, jo me lo asso, jo faig el que vull i jo vaig que fa baixada. Va instaurar tot això i va regularitzar el que eren les condicions de treball amb els convenis col·lectius i amb els sindicats. Va posar una sèrie de regles. Per què? Perquè necessitava un mínim consum per intentar tirar de l'economia. Si la gran massa de gent no tenia en què gastar, l'economia no tirava. I allò era un bucle que anava fent. I va començar les grans obres públiques aquelles que encara viuen ara, als Estats Units. O sigui, moltes de les carreteres que hi ha, les grans carreteres que hi ha als Estats Units, és de l'època dels anys 30, de l'època del Roosevelt. Sí, senyor, encara estan així, no? Per tant, a veure, cada etapa té els seus sistemes, no?, per sortir-ne. Per tant, ara potser podem dir un nou deal. No sé si podria ser un nou deal o seria un altre sistema que hi hagués. L'únic que sé és que el sistema actual, evidentment, ens porta tots a la ruïna. Vull dir, és que no generarà ni confiança, que ara deia ella, ni confiança ni absolutament res de tot això. Ni empreses, ni treballadors, ni ciutadania, ni gent que vulgui emprendre alguna cosa, res. Hi ha situacions que són realment paradoxals. Per exemple, abans es feia referència a les dificultats per accedir al crèdit per part de les empreses, i això ha obligat en moltes ocasions a tancar empreses que estaven funcionant bé i que tenien un bon pla de negoci. Això és especialment irritant, no?, que és que estigui passant. Si troben vostès des del món empresarial... No, a mi m'arriben molts casos d'aquests. Empreses que tenen una comanda important de l'estranger, que requereix un temps de realització d'un any o d'un any i mig, fins i tot, i el comprador està disposat a pagar per endavant un 30% i demana un aval per aquest 30%. I diu, home, si et dono un 30% i després no em serveixes el material, aquest 30% jo ho perdria. Doncs aquesta empresa no hi ha manera que trobi aquest aval per aquest 30%, que significa una comanda, jo en sé d'una de fa unes 3 setmanes, que són 9 milions d'euros la comanda, i va al Brasil. I no sé si ho ha resolt, jo li vaig donar una sèrie de drogs on te podia anar,
No sé si ho ha resolt o no, probablement sí, però estava desesperat perquè no, els bancs li deien que ni parlar-ne, que no. Jo tinc emprenedors per l'altra banda, aviam, és empresa petita, no d'aquest volum de 9 milions d'euros, tanmateix que han trobat, els han donat crèdits per muntar les seves empreses. Clar que estem parlant de 19.000 euros, 20.000 euros, 24.000 euros amb un bon pla de negoci. Clar, llavors et trobes amb aspectes positius i aspectes negatius, però jo vull ser la positiva, no? Perquè realment... Però en el banc comercial? Sí. Sí. Els hi han donat amb un bon pla d'empresa. Suposo que també amb algun tema personal, d'aval personal, però al final, aviam, un emprenedor el que no pot pretendre és anar al banc i dir, ah, no, jo no pongo nada de mi patrimonio i que todo lo arriesgue el banco. O sigui, té que haver-hi una... jo monto una empresa, arrisco i per tant jo necessito aquests diners i per tant també tinc que posar part del meu patrimoni. Tot i que crec que una de les elements que tindria que aprovar la nova llei d'emprenedoria i que està per aprovar és que es protegeixi el patrimoni personal. Exacte, això, com es fa a molts països. A França mateix, no cal anar gaire lluny, no? Però vull dir que clar, 9 milions d'euros potser sí que necessiten una gran... Bueno, és un aval, hi ha una sèrie de garanties. El problema de l'accés dels emprenedors o de les empreses que volen tirar projectes cap endavant, tot i que ja estan creades, és precisament el problema que tenen d'accedir al crèdit, tant que sigui a nivell de crèdit a llarg termini com curt termini. Possiblement l'accés al crèdit a curt termini sigui encara molt més problemàtic que el de llarg termini. De fet, tots els projectes que o dins de l'Institut Català de Finances o del propi ICO no, s'han posat sobre la taula d'accés al finançament als emprenedors, d'accés al finançament als nous projectes empresarials. La veritat és que hi ha molts fons destinats, però el crèdit no arriba i no arriba on ha d'arribar perquè hi ha un problema d'avals. I mentre hi hagi aquest problema d'avals i no hi hagin societats tipus societats de garantia recíproca que puguin d'alguna manera avalar amb el propi capital d'aquesta societat els seus propis socis, difícilment podrem accedir a crèdits a nivell d'internacionalització o a qualsevol tipus de crèdit de cara a la creació o increment de la pròpia productivitat de l'empresa. Home, Avalis ha fet bastants avals, eh? Ha fet. L'Institut Català de Finances, jo personalment puc dir-ne que ha donat bastants crèdits sense necessitat d'aval. Altra cosa és, clar, depèn dels números de cada empresa, jo diria més, i la consulta de Sigues em corregirà, també s'han de saber presentar els números també, perquè s'interpretin bé, perquè hi ha molta gent que això sembla que de fer el balanç i la compte d'explotació i presentar-la en el banc és fer-ho com feia el seu avi, no. Avui s'han de fer una sèrie de coses ben fetes, ben presentat, sense enganyar, perquè avui dia l'ordinador ràpidament et diu si sí o si no, però clar, si no ho presentem bé, no. O sigui, el normal és que abans de demanar un crèdit consultis amb un expert que t'assessori i t'ajudi a presentar aquella demanda de crèdit. Senyora Balanyà, vostè que és consultora, hi ha gent que suposa que amb molt bons propòsits, molta energia, molta il·lusió, decideix muntar una empresa, és una manera potser de sortir de l'atzucac en el que es pugui trobar. I a vegades hi ha gent que ho fa una mica a la babalà, per intuïció, sense documentar-se bé, com ara deia el senyor Lier. Sí, a més és una llàstima, perquè des de l'administració s'estan oferint uns serveis d'assessorament per la creació d'empreses de molt bona qualitat, en el qual se l'ajuda l'emprenedor a que aquests números, perquè el paper ho aguanta tot, aquest número que posa ell com una venda, que és el principal, sigui una realitat. I realment és una pena. Potser no fem prou de difusió, potser tindríem que donar a conèixer molt més aquests serveis. I hi ha gent que es llança que dius, com pot ser que estiguis muntant aquest negoci i no t'hagis assessorat? Però molt probablement, i ho dic des d'un punt de vista de Foment de Terrassa i del seu servei d'emprenedoria i de creació d'empreses. A vegades, la gent que s'acosta a les nostres entitats és l'emprenedor no que mira l'oportunitat, sinó que mira la necessitat. És una autoocupació, persones que estan fora del mercat laboral i que busquen en l'autoocupació la manera doncs, de superar aquest episodi a vegades molt traumàtic de la seva vida. Això a vegades fa que sí, que vinguin als nostres serveis i que a través dels nostres tècnics i tècniques els orientem, els expliquem què vol dir una oportunitat de negoci, què vol dir fer un treball molt acurat del que ha de ser la seva idea de negoci, per tal, el seu projecte empresarial. Però hi ha moltes persones que
per desconeixement o per la necessitat en el que es troben de superar aquesta fase de la seva vida, es llencen a hipotequen la seva vida i la de la seva família i la dels seus fills i més enllà, i al final no en treuen res d'aquesta situació. No, en treuen que s'arruïnen. Que s'arruïnen. És pitjor. Sí, sí, sí. Totalment d'acord amb el perfil, però també jo veig perfil de gent que ha estudiat empresarials o ha fet general dintre de la nostra carrera, que també els hi convindria algun assessorament. Sí. I la primera part, no? Per exemple, a França tenen una mesura, que és que qualsevol persona que crea la seva empresa, durant els 3 primers mesos té una persona que l'acompanya a fer l'estudi de mercat. Què vol dir que l'acompanya a fer l'estudi de mercat? Que no comença l'empresa fins que troba el primer client. Amb la qual cosa, tu trobes el primer client, que llavors ja és una roda. Llavors això és positiu, perquè llavors els números els pots fer en base a algo que no és que comencin així, perquè pensen que la gent té una necessitat i després resulta que quan es llencen la necessitat no existeix. S'ho han inventat ells. No? Llavors jo crec que és una mesura que es podia implementar dins del món de l'emprenedoria. De totes maneres, a veure, jo tinc la impressió moltes vegades de que sembla que l'emprenedoria ens hagi de treure de la crisi. I el tanto, perquè és clar, a vegades es diu, primera que hauríem de saber exactament què és un emprenedor, que és una persona que emprèn algun negoci, no? O sigui, pot ser des d'una botiga fins a la fabricació de bolígrafos extracolors. No sé, per dir una bestiesa, no? Però, vull dir, a veure, primer distingir exactament què és això, perquè, és clar, què vol dir l'emprenedoria, què entenem per emprenedors, i després moltes vegades surt, o a vegades dona una imatge a la premsa i dona una imatge als mitjans de comunicació, que sembla que la gran sortida i diguem-ne, la gran bola de vidre d'aquest país sigui l'emprenedoria. A veure, anem al tanto, perquè realment l'emprenedoria afectarà o al final acaben sent emprenedors un nombre molt ínfim respecte a el que hi ha a la situació actual, a la situació d'aturats. Per tant, l'emprenedoria, i moltes vegades ho estava dient l'Eulàlia ara fa un moment, que és clar, quan tu o t'otorguen crèdits, que deia, de 20.000 euros, de 25.000 euros, això és un negoci petit. I és un negoci que si va sortint bé és de llarga durada. O sigui, potser aquest negoci pot arribar a tenir algun treballador, pot tenir alguna treballadora, pot generar una activitat més forta, però no te la generarà d'aquí 6 mesos, d'aquí 4 mesos, d'aquí un any. Te la generarà possiblement, potser d'aquí 3 anys, amb sort, d'aquí 4 anys, d'aquí 5, començarà a ser una empreseta. Això l'Elies en sap més que jo, començarà a ser una empreseta i començarà a tenir una mica de cost. No? Sí, sí. Per tant, també estem pensant en coses que són a llarg termini. I l'emprenedoria moltes vegades es té com... dona la imatge de com si fos... hem trobat l'oracle de Déu. Sí, sí. Dir, sí, sí. Ja està, aquesta és la salvació de tothom. La pedra filosofal. Tothom ha de ser emprenedor i tothom ha de ser... tots els ajuntaments, les administracions públiques, tothom s'ha abocat amb aquí perquè com que no sap què fer amb l'altre cantó i no sap què fer amb el volum que tenen allà, doncs dius... la salida hacia adelante, no? Bum! Sortim i traiem del sombrero l'emprenedor. Però, bueno, però llavors hi ha unes altres situacions, com per exemple d'aquí a Terrassa amb 24.000 aturats, que dius, a veure què fem amb això, i amb l'univers d'aquests 24.000 aturats, perquè n'hi ha molts que per la situació de Terrassa que es va produir del boom immobiliari, per tant de la construcció, hi ha molts aturats que venen de la construcció, per tant tenen una formació, que això potser en sabeu bastant a Foment, que rebeu tot, tenen una formació amb un nivell d'un tant per cent bastant més gran que potser en altres ciutats, i tenen un nivell de formació doncs, que és molt bàsic. Sí, sí, i com recicles aquesta gent, però cap on la recicles, que aquesta és una altra. Que això, més d'una vegada, hem tingut algun debat que hem estat amb... Sí, sí, hem estat hores discutint cap a on recicles. I dius, bueno, a veure, si el problema no és que els hi dones de formació, el problema és cap a on. Clar, vull dir, és que amb noves tecnologies, noves no sé què, no... Què, amb què? Yeah. Jo obriria el mercat de treball. Totalment. A que les empreses poguessin agafar a qui volguessin i en el moment en què no necessitessin se'n tornessin a anar... Liberalització absoluta. Total, total. Sí. Jo ho sento, però jo liberaria el mercat del treball des de zero. I això, jo entenc que és un canvi de valors, però hem de pensar que avui en dia estem davant d'una situació que cada un ha de ser egoista de si mateix. No. I no podem esperar... Ja sé que és dur, I no podem esperar que els altres ens busquin la vida. No. Jo estic d'acord amb el que diu ella i afegiria que segur que ella... No. I afegiria una cosa. Hauria d'haver-hi una cobertura pel treballador. O sigui, l'empresari
Per descomptat. O sigui, el mateix que ara hi ha del tema de la protecció de l'atur hauria de continuar existint, el que passa que amb la seguretat social que paga l'empresa i el treballador hi hauria d'haver-hi un percentatge que anés, com ara va, al Fogasa, doncs potser hauria de ser una mica més gran, perquè quan aquest senyor perdés la seva feina, doncs automàticament tingués el subsidi d'atur com ara el té. El que no podem fer és arruïnar o descapitalitzar les empreses per pagar indemnitzacions que en el mercat ens cau. I això jo ho he vist a centenars d'empreses que han tingut que tancar, incapaces d'assumir els costos dels acomiadaments. No, però jo crec que, a veure, el problema de tancament de moltes empreses no és tan aquest, no és tan aquest. A veure, el problema és un problema de cultura que també tenim en aquest país. Perquè quina és la diferència potser que tenim més amb d'altres països, i ara parlo de cultura empresarial, amb d'altres països d'Europa. D'altres països d'Europa, els treballadors, les treballadores que tenen és un valor. Aquí és una despesa. No. Aquí és un valor perquè ensenyar a un treballador la seva feina porta temps, Setmanes, mesos, poques empreses tenen realment. I la gent realment, no es desprèn. Otorguen als seus treballadors com un valor, Elias. Molt poques. No és una cultura que estigui arrelada a l'empresariat d'aquest país. Les empreses no es desfan dels treballadors perquè saben que té un cost important la reposició després. Sí. Si es desfan és perquè ja estan que no poden més. No, home, les dades no diuen això. I tant. Les dades no diuen això. Les dades diuen que com més flexibilitat millor i com més canvi millor i com menys... Jo crec que no. Jo crec que, sincerament, que aquest país hi ha una cultura empresarial que no ha fet el salt qualitatiu de la de més Europa. I el treballador és com si fos el gas, la despesa de la llum o la despesa de l'energia, que aquestes sí que són despeses i això sí que està enfonsant les empreses. Cuidado. Perquè un dels grans problemes d'aquest país és, per exemple, el cost energètic. És monstruós. Bueno, però això és per un percentatge petit d'empreses on l'energia és un... No, però tu dius, com és possible que una mateixa empresa de lo mateix, que fabrica lo mateix aquí i aquí, en un país, aquí, i en un altre país, a Europa, i dius, allà tenen salaris més grans i resulta que és més competitiva que la d'aquí. Per què? Per què? Perquè el treuen i el... No, en absolut. Té treballadors d'anys, ben preparats i ben formats. Treballadors d'anys. I en canvi és més competitiva aquella. Potser té menys absentisme que el que hi havia aquí. Ara això s'ha arreglat, però escolta, fins fa 3 anys l'absentisme era un càncer. El que passa és que els factors de competitivitat dels països d'Europa no són els factors d'aquí. Aquí el 90% de la competitivitat es basa en el cost salarial. No, i tot l'altre, home. No, però es basa en això. Quan tu te pugen la llum, foten la pujada de llum, que això és bestial, al final per on vas rebaixes? Ja per moltes empreses l'energia pot significar un 2, un 3, un 4% del seu cost, no significa més. La seguretat social només representa un 37%. Exacte, la seguretat social sí que és un 37%, això sí que és un cost important. Jo faria el sistema austríac, que és el que estava comentant. Exacte, el sistema austríac. I aleshores el que faria és que quan l'empresa realment està guanyant diners, que l'empresa li pagués per aquell treballador. I en el moment que no el necessités, aquella empresa li cedís al sector que realment el necessiti. I després un altre tema, jo l'altre dia volia anar a contractar una persona, me'n vaig a la Seguretat Social con toda la alegría del mundo, perquè m'expliqués el cost de contractar el treballador. Bueno, després d'una hora de discutir-me amb el jefe de l'oficina, me'n vaig anar allà sense un pressupost del que em costaria a mi contractar una persona. Al final què fas? Autònom. Proves comptades. Això és la perversió del sistema. O vas a una empresa de treball temporal, que és el que les empreses que s'han salvat són les que tenien un percentatge molt elevat de treball temporal. Demà no vingui i s'ha acabat. I ja està. Però sembla que totes aquestes reformes laborals que hi està havent, més aviat, estan apostant per una major precarització, per la flexibilitat, per liberalitzar... La forma base alliberant més, precaritzen més encara el porcament. Però això no fa que els treballadors s'impliquin molt menys, també, amb l'empresa? No, evidentment. Perquè no se la senten tan seva. Al contrari, el que té ganes de treballar s'implica molt més. Però si sap que ho poden fer fora de facilitat. I tot i així, jo insisteixo que la reforma es va quedar curta perquè el cost dels acomiadaments continua sent altíssim en aquest país i fa que moltes empreses hagin de tancar. El cost dels acomiadaments són 20 dies. No us agradi sentir-ho, però és la realitat. Són 20 dies i gran part els paga el fondo. No és més que d'altres països d'Europa. No ho és més, No sempre són 20 dies. I en canvi d'altres països d'Europa, i aquí en canvi hi ha molta més flexibilitat de contractació que en d'altres països d'Europa. Si tinguéssim molt clar que sempre són 20 dies, no s'hauria d'acabar com s'acaben tots en el jutjat. Jo estaria molt clar. 20 dies es paga i s'acaba. No, hi ha molt... La majoria acaba en el jutjat. Tu saps la quantitat. Però aquí ja és per norma. No, ara ja comença a haver-hi. Van a pescar, i en què pesquem? No, home, no. Amb els expedients de regulació, no. Ara ja pràcticament van...
Però abans les estadístiques et deien la quantitat d'acomiadaments que s'acabaven en el centre de mediació era bestial. O sigui que hi havia acord, eh? I en 25 dies i en 30 dies, per això. Escolta, doncs però és acord, eh? O sigui, si tu em pagues 30 dies o jo et pago 30 dies és perquè hem arribat a un acord. Per tant, jo et vull pagar 30 dies o tu em vols pagar 30 dies, i punt. I aquí acabem el tema. O potser l'empresari diu, però saps què, com que el que avui al final acabaré tancant... Escolta, però això és una suposició. Home, però no estem amb aquesta... Jo crec que ens hem de plantejar alguna de forma sense sentiments i veure amb la situació que estem. I la situació... No, sense sentiments no, sí. Perquè estàs tractant amb persones. A veure, ja. Que... No, però sense sentiments és que la realitat és que l'espiral va cap a baix i això s'ha de trencar. I s'ha de trencar d'alguna manera. I conforme anem alliberant més, més cap avall anem. Llavors tu dius, alliberem del tot? Alliberem del tot. A veure, si toquem fondo... Si s'alliberés, contractaria dues persones. Contractaria dues persones, no ho faré. Això és una cosa que es va dient i conforme vas avançant cap allà, això es dona menys encara. Jo hauré de contractar, agafaré temporal. Ja ho tinc claríssim, que anirem a una empresa de treball temporal i, per descomptat, jo no agafaré ningú d'això. Ja he passat l'experiència. I la perversió del sistema. Jo tinc companys que els han acomiadat i després els han agafat d'autònoms. ¿Qué me estás diciendo? Home, això ja és el colmo. No? Com es veu tot això des de l'administració? No, però sí. Senyora Ruth. Sí. Bueno, nosaltres la veritat és que sentint aquests comentaris per part dels companys, del Francesc i de l'Eulàlia, la veritat és que una miqueta sorpresos. No? Aviam, nosaltres el que veiem és que hi ha hagut una reforma laboral, doncs és massa aviat tenir conclusions i valorar-la, però... Clar, la realitat que ens està dient aquí a Terrassa, la realitat el que ens diu és que es va estabilitzar una miqueta la taxa de l'atur que teníem, es va estabilitzar entre l'any 2010-2011 i en aquest any 2012 s'ha incrementat d'una manera molt significativa. Vull dir, me'n recordo que a l'última memòria que estàvem treballant de l'any passat sobre l'evolució de l'atur, dèiem, bueno, a la ciutat s'ha incrementat el nombre d'aturats en unes 1.000 persones i en aquest últim any estem parlant de 2.500, no? 2.500 que justament en una època en la que hi ha hagut doncs, la posta en marxa de la nova llei laboral. No? Conseqüència de la llei, no conseqüència de la llei, hi ha molts factors variables que segurament incidiran d'una manera o d'una altra, bueno, val la pena també fer una miqueta de reflexió al respecte. No? La qualitat de les noves contractacions, francament, la temporalitat és el que priva sobre tot l'altre. No? Contractacions indefinides, home, es fan, però priva tot el que és la temporalitat. No? Per tant, la valoració des de l'administració és, evidentment, s'ha d'estudiar, s'ha d'avaluar, però no veiem que a través d'una liberalització del mercat sigui una de les sortides per pal·liar la crisi i per remuntar-la. No ho podem valorar d'aquesta manera. Efectivament, nosaltres estem treballant amb persones, és un servei que està atenent contínuament a persones. Nosaltres som un ajuntament i som la primera porta que té el ciutadà de demanar recursos i serveis a l'administració. Som l'administració més propera i, per tant, veiem persones, ni veiem números, ni veiem comptes de resultats, veiem persones. Però al final l'activitat econòmica genera per les empreses. O sigui, qui genera valor? És evident, l'activitat econòmica la generen les empreses i quan nosaltres tenim un departament d'ocupació a l'Ajuntament sempre pensem que el departament per si mateix no pot funcionar, vull dir, a darrere hi han d'haver-hi les empreses, els ajuntaments o les administracions no creem llocs de treball. Gestionem polítiques actives d'ocupació precisament per millorar l'ocupabilitat de les persones que estan a l'atur o de les que estan treballant i volen també millorar el seu perfil professional. No? I evidentment que ho hem de fer de la mà de les empreses, perquè les empreses són les que sí que creen llocs de treball. No? I evidentment que s'han de crear polítiques que incentivin a les empreses. L'accés al crèdit, el que hem estat comentant abans. No? Mesures de potenciar l'accés al crèdit per temes d'internacionalització, per temes de creixement de les empreses. Però és que això el seu fruit no el dona el dia d'avui, el donarà a mig i llarg termini. En el curt del termini, a nivell de les administracions públiques, el que estem treballant són polítiques molt pal·liatives.
les polítiques actives d'ocupació pal·lien avui, evidentment que al final en traurem rendiment al mig i llarg termini, no? Però... Potser el gran drama és aquest, no? Que les necessitats són molt urgents, sí, però els medicaments que podem aplicar, diguem, no són d'efecte immediat. Uh-huh. I per tant, gestionar aquesta dualitat de tempos no deu ser gens fàcil, no? Bueno, el que passa és que el tema creditici, com t'he dit abans, els bancs no donen, probablement, perquè molts d'ells no tenen què donar. Llavors, qui hauria de donar, que va sortir no fa gaire, que en els pressupostos de l'Estat es destinaven 22.000 milions a l'ICO per donar crèdit, si l'ICO no els dona directament a les empreses, no arribaran a l'empresariat. Tràmit banc no arribaran, perquè aquesta experiència ja la tenim, ja portem 3 anys fent... Llavors és fer volar coloms, això. És fer volar coloms, és explicar-nos... Escolta, ja no, això ja no s'ho creu ningú, fem-ho directament l'empresa. L'Institut Català de Finances ho fa directament l'empresa, no ho fa cap tràmit de banc, ho fan directament. Tractes directament, defenses el teu projecte i els teus números directament amb un analista o amb qui sigui de l'Institut Català de Finances i ho pots discutir. Quan és amb un banc, el primer que et diu és, jo ho envio als meus analistes, que són uns senyors que deuen estar en una gàbia de vidre i que no veuen mai ni el sol ni res, i aquests senyors vehiculen el tema, escolta, m'ha sortit denegat, però ha sortit denegat de l'ICO? No, nosaltres no ho veiem clar. I ja està, s'ha acabat. Aquí es perd, diguem, aquest flux. S'ha acabat. Per què no ho veus clar? Home, perquè, clar, quan rasques una mica, home, és que la comissió que tenim és molt petita, amb l'ICO. I si no tinc moltes compensacions, a mi no m'interessa donar-te un crèdit ICO. Doncs ja m'ha acabat. I el risc que acaba estant assumit per la pròpia entitat financera, no pas per l'ICO. Per tant, si al final hi ha un morós a darrere d'aquest crèdit, el que està assumint el risc és l'entitat financera. Sí, i això, no, el 50%. Bueno, però això d'alguna manera també fa que... Però no volem reactivar l'economia, doncs s'han d'assumir riscos. Evidentment. S'han d'assumir riscos. Els ha d'assumir l'administració, que per això recapta de tots, treballadors i empresaris, els impostos, no?, de tothom. Doncs escolta'm, per on els hem de gastar? Doncs gastem-los allà on potser crearem ocupació, crearem riquesa i tornem a fer girar la roda. Sí. O podríem fer una altra cosa que va fer el port, que és doblar el sou de tothom. Aquesta seria una bona mesura. Sí? Acabaràs d'arruïnar les empreses. Bueno, però seria la manera de tenir diners, no? Perquè aquest és el gran problema. La veritat és que fa la sensació que els nostres polítics, siguin del color que sigui, no tenen massa clara quina és la solució. Perquè no han treballat mai en cap empresa. Mm-hmm. Tu et mires el currículum, o han estat a l'administració, la majoria, sense dir res pejoratiu de l'administració, però vull dir, no han trepitjat el món laboral d'empreses, o han estat a les universitats, i llavors molta teoria, però la pràctica, el trepitjar dia a dia i el saber el que és una empresa, la majoria d'ells no ho saben. A mi m'ha dit polítics, ara fa uns anys, el 2007-2008, polítics importants d'aquest país, real, és veritat això de tanta crisi, Elias? No, esclar, ja llegeixo ja els diaris, però és veritat. No s'ho acabem de creure. Home, no és veritat, no, és més que veritat. Mm-hmm. Mira que et presentaré empresaris que s'han arruïnat, mira que te'n presentaré uns quants centenars. Oi, jo vull afegir, per exemple, com va haver-hi el canvi de l'IVA del 18 al 21, va haver-hi un lío informàtic a les empreses? Que jo crec que quan es va decidir això es podia haver esperat el canvi de trimestre, sí, perquè allò va tenir un cost a nivell de trucar al teu informàtic, que t'arreglés el programa, informació que es va perdre perquè es van el programa informàtic que tenien es va com desmuntar. Clar, això, el senyor que va decidir el canvi no es va posar en el senyor comptable que està a l'empresa allí manegant totes aquestes coses. Jo crec que no se m'ha donat compte del que estava fent. No. El mateix que el tema dels exportadors de l'IVA, moltes empreses som acreedores d'IVA per part d'Hisenda. Escolta'm, vas d'anar aguantant, perquè com diguis, escolta'm, vull que me'l retornin, inspecció, mereixen per aquí, mereixen per allà, i com que mentre estàs amb inspecció no corre el termini, s'hi passen mesos. Solució, no sé quina és la solució. La solució, evidentment, és una compte fiscal on tu compensis el teu IVA amb la resta d'impostos que has d'ingressar a Hisenda, amb l'IRPF i amb el que sigui. Llavors anirem bé, però és que són milers i milers i milers d'euros que les empreses tenen entretinguts amb el tema del retorn de l'IVA. Diuen, és que vostè ha d'exportar, escolti, però és que se'm queda enganxat a mi a l'IVA. Hi ha empreses que arriba un moment
a mi m'han trucat i escolta, ja no els porto més perquè amb el que m'han de tornar i estic amb inspecció, porto 9 mesos i encara m'han tornat un duro, escolta, no puc, és que no puc aguantar. Bé, estem fora de temps, avui realment ha passat molt ràpid aquest col·loqui, senyal que hi ha hagut continguts interessants. Moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i per il·lustrar-nos sobre aquestes diferents visions que vostès tenen sobre la problemàtica actual i les receptes que cal aplicar per sortir-ne. Gràcies, fins a una altra ocasió. I a vostès també moltes gràcies per la seva atenció.